George Mendel va néixer el 20 de juliol de 1822 a Hennersdorf, a la província austríaca. El 1847, George hi va ser ordenat sacerdot i el 1854 es va convertir en professor. El nucli del seu treball va començar l'any 1856 a partir de l'experiment del creuament amb pèsols efectuat al jardí del monestir i li van permetre descobrir les tres lleis de l'herència o les tres lleis de Mendel. Mendel va presentar els seus treballs a la reunió de la Societat d'Història Natural de Bruin el 8 de febrer i el 8 de març de 1865 i el van publicar posteriorment. Els seus resultats van ser ignorats per complet i van haver de transcorre més de 30 anys perquè fossin reconeguts i entesos. El descobriment de Mendel bàsicament es basava en tres lleis. La primera, quan es creuen dues variants pures d'una mateixa espècie, els descendents són tots iguals. La segona afirma, en creuar entre si híbrids, el de la segona generació, els descendents es divideixen en quatre parts, de les quals tres hereten el caràcter dominant, caràcter més fort, i un recessiu, caràcter hereditari. Finalment, la tercera llei conclou que en el cas que les dues variants de la partida diferent entre si, amb dos o més caràcters, cadascuna es transmet amb independència de l'altra. Mendel va iniciar els seus experiments triant dues plantes de llavors que retarden en un caràcter. Va creuar una variant que produïa llavors grogues amb una altra que produïa llavors verdes. Aquestes plantes formaven l'anomenada generació parental, encreuament de generacions de pares. Gràcies al seu famós descobriment va ajudar tot el món de la genètica a avançar i a progressar. Per exemple, gràcies a la seva fórmula, els metges i científics han avançat en el progrés de la cèl·lula mare per curar malalties o també l'alternació genètica, que el que fan amb aquests productes és alternar el seu codi genètic. La cèl·lula mare també pot ajudar als trasplants d'òrgans i teixit. Finalment, hem escollit aquest biòleg gràcies a la seva intervenció de la genètica i al poc reconeixement que ha tingut.